Bé, com ha dit el meu company Rubén, UMapper és una eina molt potent per a treballar amb mapes, situar llocs geogràfics o qualsevol ubicació. Jo vaig a parlar de la part d'Europa, Rubén ha parlat de la part dels pobles valencians, i res, per realitzar la recerca de tots els noms tant de els països que conformen Europa com les capitals, hem emprat Viquipèdia perquè teníem dubtes sobre com s'escrivien alguns noms de països. També teníem dubtes sobre si algun nom variava molt del castellà al català, aleshores no hem volgut córrer cap risc i hem decidit buscar-ho per intentar no errar. Així tot, la primera volta que vam realitzar la pràctica vam tindre errades per no fixar-se bé, però bé, en fi. A continuació us posaré un vídeo sobre com funciona aquesta eina, els passos que s'han de seguir i res més, vos deixo amb el següent vídeo. Adeu! Bé, com he dit abans, us faré una xicoteta demostració de com funciona el recurs d'UMapper. El primer que hi ha que fer és escriure UMapper al Google, com vegeu és el primer resultat, i en cas de que tingueu compte hauríeu de punxar en login, però en el vostre cas, com se suposa que heu de fer l'activitat, hauríeu de punxar en sign up i completar totes aquestes dades, nom, cognoms, adreça de correu, nom d'usuari, contrasenya i acceptar els termes d'ús. Una volta fet això, el següent en aparèixer-vos seria això, espereu un moment, que entrem al nostre mapa per a que pugueu veure-lo. El nostre nom d'usuari és Guirumau, ja podeu imaginar per què, i la contrasenya no us la dic. Vegeu, tenim així els dos mapes que tenim guardats, anem a entrar al de capitals d'Europa. El primer que us apareixeria seria això. Hauríeu de col·locar el títol, una breu descripció, triar quin és el servidor de mapes que voleu per a la vostra activitat, o en cas de tindre qualsevol mapa que us agrada al vostre ordinador, hauríeu de respectar aquestes indicacions, triar entre aquests formats i tindre en compte també la limitació dels 40 megabytes. Si no, doncs us donarà error i no us deixarà utilitzar el vostre mapa. Després així, per triar el tipus d'activitat que volem realitzar, podeu previsualitzar si teniu curiositat. Nosaltres hem triat el GeoDart Game, que és un joc de preguntes i heu de situar en el mapa les respostes. Qui pot veure són limitacions que podeu imposar. Qui pot veure el vostre mapa, si us el poden editar, tags i altres opcions. Després, la següent informació seria editar el mapa. Depèn del que hàgiu triat, doncs ja està carregat. Bé, fixeu-vos que a nosaltres ens apareix editat, però vosaltres haureu de... us apareixerà com aquesta zona. No està en cap zona delimitada, Bé, a veure si us faig una xicoteta demostració. Busquem que no siga Europa perquè vegeu com funciona. Bé, aquestes illes, amb el ratolí, amb la rodeta del ratolí podem apropar la imatge, si la fem cap endavant obtenim més detall, podem veure coses que
Si allunyem la imatge fent la rodeta cap arrere no vegem, val? Tenim més informació. Per exemple, anem a seleccionar la zona d'ací baix, val? Imagineu que aquestes illes perteneixen a Europa i es diuen les Illes Mauro, per dir alguna cosa, val? Doncs punxem en Outline o també podem utilitzar a Polygon, així és més senzill encara. Anem punxant, vegeu, i seleccionem la zona. Val? Quan ja ho tinguem, podem punxar damunt d'un altre punt i hem acabat. Val? Després, amb la fletxeta podem agafar i punt per punt podem anar estirant on faci falta per a no deixar-nos cap zona fora. Vegeu? Podem ajustar, si volguérem, amb precisió quasi milimètrica, i quan més apropem ens donem compte de les errades, perquè apareix més detallat, com ja he dit abans. Bé, una volta ho tenim seleccionat, faríem un clic a qualsevol zona on estigui la línia de color blau. Vegeu, apareix polígon, tota la figura que hem representat. Les Illes Mauro, que havíem dit, això és una simulació, però per a que es feu una idea, col·loquem el nom i ací baix escriuríem una pregunta o una qüestió, la resposta de la qual siga aquest lloc. Val? Després, ara tal vegada no vos quede clar, però després, quan entrem al bloc i vegem com funciona un mapa, ho entendreu de seguida. Val? Ho escriuríem ací baix, la pregunta, i ja està, podeu afegir imatges, àudio, en fi, dona molt de joc. Val? Bé, doncs ja ho tenim. Si us haguereu enganyat en qualsevol punt o el que siga, simplement, una vegada seleccionat, punxem a suprimir, podem eliminar tot, o si hem fet punt per punt, per exemple, seleccionant només això i si hem errat algun punt, podem eliminar punt per punt, vegeu? Com és senzill, amb clic i suprimir. Que no voleu utilitzar el teclat? Doncs punxeu amb el ratolí i delete point. Vegeu? Que fàcil? Bé, doncs així no funciona, no hi ha molt més que descobrir d'aquest servidor. Anem al nostre blog, perquè ensenyant aprenem. Vegeu, així tenim l'entrada, la pràctica 1, pobles d'ací d'allà, i anem directament a l'activitat 2, la de dalt és la dels països de la comunitat, els països, la de les ciutats de la comunitat i pobles de la comunitat valenciana, i així tenim la d'Europa, amb les capitals, els països, etc. Anem a jugar. Quan done clic a play, automàticament es comença, com he dit, hem triat l'activitat de GeoDart, i aquesta activitat consisteix a que les preguntes que hem formulat prèviament, ara hem de situar-les, la resposta l'hem de situar al mapa. Val? Hi ha una limitació de temps, i depèn de la proximitat i de la precisió en què situem el punt, tenim una puntuació o una altra, i també depèn del temps, correcte? Bé, anem a veure com va la cosa. Donem a play, assenyala-s'ho així al mapa. Val? Podem jugar en pantalla completa. Això ha començat un poc desubicat. Vegeu?
situat Suècia. Saps quina és la capital de Luxemburg? Hem de buscar Luxemburg. Perquè no el veig. Estic mig segur. Jo vaig a seleccionar mal. Ah! Ahí enmig està la capital de Luxemburg. Assenyala Bèlgica. Veu? Ahí apareix a Brussel·les, la capital. Quina és la capital de Letònia? Busquem Letònia. Letònia. Deve estar per així, però no la veig. Vegeu, es la indica, Riga. Quina és la capital de Suïssa? I res més. Bé, en conclusió, sobre la pràctica de l'UMAPER, tindre en compte que vam tindre una sèrie de problemes perquè resulta que és un servidor un poc inestable i moltes vegades se'ns va quedar penjat i vam haver de començar de nou. Un altre aspecte que també vam tindre així problemes va ser que vam accedir més d'una persona a l'hora d'editar i el servidor es veu que no va suportar i un de nosaltres es va quedar sense poder guardar els canvis, com si no haguera fet la faena. Li donava error a l'hora de guardar els canvis. Aleshores, cal tindre en compte aquest aspecte, és a dir, accedir per editar de uno en uno, i per la resta res més, no vam tindre cap problemes, vam realitzar la pràctica entre els tres, pensé que va estar ben distribuïda la faena, tot es va parlar i res més, esperem que el resultat hagi sigut bo i ens vegem en la següent pràctica. Adeu!